Arriba el Nadal i amb ell també l'anomenada Operació Grèvol, un dispositiu conjunt de Mossos d'Esquadra i policia local que reforça les patrulles de proximitat i que vol donar especial cobertura en una època molt sensible per als comerciants. Bàsicament és incrementar el treball policial de prevenció en el marc del comerç, de l'empresa, no deixant de banda que la gent pugui sortir a comprar, fer les seves compres a Nadal, però que també puguin arribar a casa seva i minimitzar els riscos de patir robatoris que en aquestes dates es dona. Enguany, els agents també reparteixen un díptic explicatiu que ofereix diversos consells de seguretat, també accessibles a través d'un codi QR. És una certa tranquil·litat que li dones al comerciant i a la gent que compra. Ells veuen la presència sense necessitar-la. És una dinamització més de comerç a l'hora de la tranquil·litat de poder comprar i veure que la policia passeja a l'hora de tancaments. Vull dir, això és la campanya, bàsicament. Aquest és el cinquè any que les patrulles mixtes recorren els carrers de la ciutat en aquestes dates, un dispositiu que s'allargarà fins a començaments de gener.